Visitants nocturns amb Xavier Soler. Bona nit, visitants. Quan passen 2 minuts de 2:15 de la nit, comencem Visitants nocturns. Visitants nocturns amb Xavier Soler. Visitants nocturns, divendres 18 de novembre de 2011. En aquest primer editorial de Visitants nocturns us convido a que fem junts un petit però important viatge amb el temps. Ens traslladarem als anys 70 i 80 del segle passat. M'acompanyeu? En aquells anys, la meva generació va viure temps tan convulsos com històrics. A la televisió espanyola es feien programes a prime time sobre ovnis i paraciències. Naturalment, totes les ràdios importants donaven molt espai a aquests temes. Els diaris, com ara l'ABC, feien portades dels avistaments ovnis. Fins i tot, les revistes del Cor dedicaven reportatges d'entre 2 i 5 fulles, a doble cara, als ovnis. Esto es Visión Alterna. Bienvenidos. En la edición de hoy de Visión Alternativa trataremos el caso del ovni de Socorro, uno de los clásicos más importantes durante muchos años en el mundo de la ufología. A Egipte, a prop de Lahun, que és una petita piràmide de la dinastia, a veure si ho diré bé, Senusret II. És una mòmia d'un ésser de 1,50 metres aproximadament. Inicialment es va dir que era un nen. Les investigacions posteriors diuen que no es un humà. ¿Quién comentario fan al respecto? Queda pendiente, me apunto para la semana que viene, los grupos de Facebook de També. la subida a Montserrat, no precisamente para ver ovnis. Exacte. Sí que pràcticament ja podríem donar per acabat el Visitants nocturns d'avui. Visitants nocturns amb Xavier Soler.